Doncs moltes gràcies, Jordi. Deixeu-me ara que saludi la Patrícia Evangelista, periodista nascuda a Manila, especialitzada en situacions traumàtiques. Què tal? Hola. How are you? Com estàs? Encantada. Molt bé. Nosaltres també ja som dos encantats, però intentarem espavilar-nos una mica perquè la conversa ens porti cap a... Aquest llibre és impressionant. Això algú els ha de matar. El tenim editat per Coma Negra, en traducció de l'Anna Llisterri, La crònica de la violència del meu país. És aquesta obra mestra del periodisme que ha escrit la Patrícia, també editat en castellà, en traducció, ara et diré la traducció, quedaré malament, perquè la buscaré i no la trobaré. Sí, aquí, de l'Antonio Lozano i Francesc Pedrosa, editada per Reservoir Books. Què tal com està la Patrícia? Perquè em de dir que és una dona, que ella és periodista filipina de Manila, com diem, que ens ve a presentar aquest llibre que és brutal, però que ja fa uns dies que és a Catalunya, a Barcelona, és resident del Centre de Cultura Contemporània de Barcelona i no sé, aquesta residència, si li permet avançar d'una manera o altra en alguna altra investigació periodística. Una, estic contenta d'estar a Barcelona. That's all, de català. I ja està, fins aquí el meu català. Et puc demanar cafè, també. El CCCB em té aquí com la resident Orwell i la majoria de nosaltres que escrivim sobre llengua, autocràcia, autòcrates que corrompeixen la llengua per executar el seu mandat, doncs fem conferències, seminaris i el CCCB ens dona molta ajuda per seguir endavant amb la feina. M'ha semblat veure que reieu quan hem vist aquest anunci de candidat a Nobel de la Pau de Donald Trump. Potser fa punta en Rodrigo Duterte, potser també podria ser candidat a Nobel de la Pau. Potser sí, potser sí. Òbviament, qualsevol pot anomenar qui vulgui el Nobel de la Pau. Segur que tots dos estaran encantats si això succeeix. Ara entrem també a parlar de quina manera el president de les Filipines va voler acabar amb el problema del narcotràfic, en fi, sense tribunals de justícia, sense policia, sense... Ara ho comentarem, però només encara sobre... Estem tota la tarda parlant dels incendis, del foc que crema els nostres boscos. No sé, a les Filipines la situació... Aquí és un clima mediterrani, allà és molt diferent. No sé si també patiu incendis devastadors com els que tenim ara nosaltres. No tant incendis forestals. Les Filipines estan en el cercle d'incendis del Pacífic. Tenim terratrèmols, uns tifons terribles. Jo abans feia notícies de catàstrofes naturals i els desastres són una cosa que estem acostumats. Ella, hem dit això, és periodista especialitzada en situacions traumàtiques, que ara coneixerem la seva feina. És aquell llibre que, com diem, està centrat en la seva experiència personal i en el seu país, però té un abast mundial, universal, que ens parla de justament com es construeix el llenguatge totalitari i com s'acaba normalitzant la violència en tots els moments. Mira que fa anys que sabem que violència engendra violència, però vaja, també aquí és un cas d'aquest, violència engendra violència. En el nostre cas, el 2016, un alcalde del sud de les Filipines, que portava per nom Rodrigo Duterte, que havia organitzat esquadrons de la mort i que havien assassinat a centenars de persones, va prometre que si era escollit com a president de les Filipines, doncs que mataria els drogadictes i també els traficants. I ens va explicar aquesta història. Ens van dir que tots els problemes de les Filipines es devien a les drogues il·legals. I era un llenguatge rimbombant. Va dir que calia executar aquests delinqüents i que la gent es faria rica si això s'executava. I va dir, si el fill del teu veí és drogadicte i tu tens una pistola, mata'l perquè serà un acte de generositat cap als seus pares. I van morir milers van morir perquè en Duterte va dir que allò no era assassinat, que allò era justícia. La història de la Patrícia en aquest llibre té una anada i una tornada als Estats Units, justament. Al final és un encàrrec d'un reportatge periodístic que agafa una alta volada, perquè aquest llibre és llibre de l'any per mitjans com el New York Times o com The Time. Heu fet literatura del que seria la crònica periodística.
Well, I'm not sure if I can claim to have written literature. No sé si puc arribar a dir que he fet literatura, però quan vaig signar el contracte per escriure el llibre, volia seguir un registre. I durant molt de temps vaig ser reportera sobre el terreny i vaig registrar qui assassinava, quan, com. Però d'alguna manera, com més temps portava donant cobertura a la guerra, m'havia de preguntar el per què. Per què es permetia que això succeís? I això és el que es planteja al llibre. Per què ho hem permès, això? Una mostra, per mi, que això és molt bona literatura, en un tiroteig, no? Diu, un addicte es resisteix, un policia retorna els trets, causa abans de l'efecte. Un addicte agafa una pistola, un policia prem el gallet, causa immediata l'efecte. És a dir, que la construcció del vostre relat també té, per qui li agrada llegir, lògicament. Gràcies, senyor. No, de nada, senyorita, que dirien a les Filipines. Que, per cert, el vostre cognom és Evangelos, que en grec significa portador de bones notícies. No sé si són bones notícies o no, el que heu treballat. Well, sir, it is an irony. És una ironia. Això m'ho diuen sovint. Jo mai no he portat bones notícies. És veritat, perquè la feina de la Patrícia Evangelista és anar, segons explica ella mateixa, anar a llocs on la gent mor. Escriu les històries i després torna a esperar que hi hagi un altre desfet, una altra catàstrofe. Això és el que et dius tu, especialitzada en situacions traumàtiques, no? Yes, for the longest time, I mean, even long before the war. Fins i tot abans de la guerra, molt abans de la guerra, ja hi havia conflictes interns i molts desastres. I em va costar una mica desenvolupar el llenguatge, perquè jo no soc corresponsal de guerra, senzillament cobria els conflictes interns. El trauma pot ser qualsevol cosa, per exemple, un accident de cotxe o un avortament espontani o que et cau la casa a sobre. El trauma és qualsevol cosa que et desplaci de la teva vida normal i que destrueixi el teu univers. I durant els 15-16 anys que faig això, he après que tothom passa per algun tipus de trauma. Però el que va passar a la guerra va ser tan gran, tan ingent, que la gent se la va induir a això, a l'assassinat. El que jo intento amb el llibre és demostrar a la persona, a l'ésser humà, perquè Rodrigo Duterte no representa la humanitat. Perquè com es descriu, com es defineix l'ésser humà? Aquest llibre vol descriure l'ésser humà, com qualsevol. Hi ha gent, tots mereixem viure. Dèiem això, Rodrigo Duterte, president de les Filipines, arriba a la presidència del seu país entre els anys 2016-2022 i feia servir molt la paraula matar. Volia això, fer desaparèixer tots els drogadictes. Tinc entès que vas comptar les vegades que va arribar a dir aquesta paraula, més de 1.000 vegades, per més de 6.000 morts o 30.000 morts, la xifra també balla, no? Milers de vegades, i això només en el primer any de mandat. I estic segura que la xifra que jo tinc està subestimada, perquè tinc una base de dades d'entrevistes, discursos públics, i segur que va dir assassinar moltes més vegades del que jo vaig poder comptar. Era la seva paraula preferida. I és en aquest ús de llenguatge de no és un assassinat, és netejar el país. I on queda la justícia quan cadascú se l'agafa per la seva pròpia mà i fa i desfà, eliminant el seu veí si sospita que potser és traficant? Per això tenim impunitat a les Filipines. Algú pot morir i mai no sabrem qui l'ha assassinat. I a vegades, quan es descobreix, es redueix només a les persones que van apretar el gatell, però no sabem qui va donar l'ordre. I la impunitat s'amplia, és a dir, no només és en les situacions on hi ha sospitosos, drogadictes o traficants, no, també van morir activistes, periodistes, advocats, o van morir criatures en foc creuat, i ell va dir que allò era danys col·laterals. Com evoluciona això? Al final, aquesta violència s'enquista a la ciutat de les Filipines? Com s'atura?
Tant de bo tingués una resposta per donar-te-la. No et puc dir com s'atura aquesta violència. El que sí que et puc dir és que el que va passar a la guerra contra les drogues de les Filipines en pagarem un preu durant moltes generacions. Potser tenim un altre president, però no hi ha un reconeixement. Encara que Rodrigo Duterte sigui a l'Haia ara, esperant, també va guanyar les eleccions municipals de Davao mentre estava a l'Haia. La guerra que va dur a terme encara es deixa sentir a les Filipines. I vindran moltes generacions que seran les criatures, els fills i filles dels assassinats, dels assassins, aquells que van veure els cossos, els cadàvers a la pantalla, als carrers, i que es pensaran que això és normal, que és ordinari, eliminar éssers humans. I a no ser que ens ho mirem de prop i canviem les coses, no pararem mai la violència. Tu aquí parles amb la gent que va prémer el gallet. Què deien? Què et diuen? Què et confessen? Per què ho fan? No els va costar gens dir-me a qui havien assassinat i per què. Mira, li dic Simon a un d'aquests, no és el seu nom real, però va ser una conversa que vam tenir en Simon i jo. Puc explicar la història, però no puc dir el seu nom real. En Simon té una pistola, té fills, va a missa i creu que és un bon pare. I em va dir que ja havia assassinat a 2 persones. I assassinar volia dir el gatell, apretar el gatell. Però havia participat d'altres situacions on s'havien assassinat a drogadictes, per vigilància, i en Simon estava disposat a fer-ho tot pel que ell en deia el trabajo, la feina, perquè ell pensava que un drogadicte menys, un traficant menys, protegiria el futur de les seves criatures. I li vaig preguntar, i això com ho reconcilies amb la teva bondat, no? El fet que ets un bon home. Com pots assassinar algú i dir que fas el bé? I em va dir, miri senyora, jo no sóc dolent, però hi ha gent que mereix morir. Algú els ha de matar. I estàvem en una ciutat, no puc dir-ne el nom, estàvem fumant, i quan va dir això, doncs vaig pensar, aquest és el llibre que he d'escriure. Doncs enhorabona, al final la teva força no és una pistola, sinó són les paraules, sacsejar la societat, sacsejar el món, algú els ha de matar. No sé si la teva força ha sigut més potent que la de les bales, però no sé si a les Filipines hi pots tornar amb tranquil·litat o no. Visc a les Filipines. Soc corresponsal a Manila, estic aquí al CCCB. Amb la seva generositat em cuiden moltíssim, em donen paella de tant en tant, el cafè és boníssim aquí, però a Manila torno a ser escriptora. I les Filipines no són el lloc més segur pels periodistes. No obstant, el privilegi d'explicar la història i retre homenatge a les persones, doncs tots els periodistes filipins estan disposats a fer-ho. No corro tant de perill. Deies, Iolanda, que fa estona que et veig que et mous aquí inquieta a la butaca. Tornant al llibre de Patricia Evangelista, reivindicar que puguem llegir en català un assaig com aquest, multipremiat, que hi hagi editorials com Coma Negra, però també Segona Perifèria, Periscopi, l'altre, etc., fent tota la no ficció, aquesta en català, i un llibre que ens explica el món, que ens va caient a sobre, que clarament va virant cap al feixisme, i poder-la escoltar aquí en directe ha estat un absolut goig. Doncs com ara també